Les noves tecnologies estan aportant una línia molt important per al tractament i la investigació de les malalties rares. Com ha influït la seqüenciació massiva de DNA? Una nova tecnologia per a seqüenciar el gen i el genoma sencer de les persones, dels afectats de malalties i també de la població en general, per a poder diagnosticar més fàcilment i sobretot en aquelles malalties en què hi ha una gran heterogeneïtat genètica, és a dir, una malaltia que en les seues variants clíniques està condicionada per molts gens, per exemple la retinosis pigmentosa o les sorderes congènites o les neuropaties perifèriques que estan condicionades per més de 40, 50 o 100 causes distintes genètiques i que per poder diagnosticar-les requereix nova tecnologia. Aquesta tecnologia de seqüenciació massiva, el que es diu Next Generation Sequencing, és la que està permetent arribar a donar més possibilitats de diagnòstic per a aquestes malalties. Per tant, és una nova tecnologia fonamental del present i del futur. Vostè està especialitzat en malalties neurològiques. Quines són les línies més importants de la seva investigació? Nosaltres treballem fonamentalment en tres tipus de malalties neurològiques, que són l'ataxia de Friedreich's, la neuropatia de Charcot-Marie-Tooth i la distròfia muscular de Duchenne, que afecten el sistema nerviós perifèric. Nosaltres busquem les causes genètiques i conèixer els mecanismes que condicionen la malaltia, mecanismes fisiopatològics, per trobar-ne dianes moleculars que puguen ser útils per a la recerca terapèutica. I d'aquestes tres patologies, quina destacaria? Bueno, com a exemple, podem agafar la neuropatia de Charcot-Marie-Tooth, que pot afectar la deambulació de les persones, com caminen, algunes d'elles en les formes més greus, fins i tot arribar a cadira de rodes, i la idea és poder previndre tota aquesta evolució i canviar la història natural per a millorar la qualitat de vida dels afectats. Vostè també lidera un grup prometeu d'excel·lència. La tasca del grup Prometeu, que som tres investigadors, està feta al voltant de les malalties rares, distints aspectes i distintes malalties minoritàries, i treballem conjuntament entre l'Institut de Biomedicina, que és on treballava jo abans, i el Centre d'Investigació Sant Príncipe Felipe, així a València. Tots els tres grups pertanyem també al Ciber de Malalties Rares, és a dir, al Centre d'Investigació Biomèdica en Red de Malalties Minoritàries. Com animaria els joves a involucrar-se en la investigació en malalties minoritàries? Per què creu que és fonamental? És fonamental perquè són moltes, hi ha molta necessitat mèdica i social de que investiguem malalties rares, el camp és divers, molt ampli i dona peu a que investiguin des d'investigadors biomèdics fins a investigadors socials, perquè la problemàtica biològica, patològica i social és molt ampla. Per tant, jo crec que és un camp de present i de futur per als investigadors, la gent jove que vulgui dedicar-se al camp de la investigació biomèdica.